esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no harán que reviva tu esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no... Érem amics, som amics, vaja, de fa un munt d'anys, no? I jo començava a cantar en una casa que es deia Don Xufo, i ell estava de camarer, i ell ens va començar a unir una gran amistat. I, bueno, des de llavors fins ara ens hem anat veient i penso que tens un pare extraordinari, que és una bona persona i a qualsevol gent, qualsevol persona, l'únic maco que se li pot dir és que és una bona persona. I ell ho és. Jo saps que Diango intento ser com ell, però no puc aconseguir-ho. Et costarà, perquè n'hi ha pocs així. Què representa actuar de nou a la ciutat comtal, aquí a Barcelona? Bueno, representa treballar i cantar per la gent que m'ha vist néixer. És important, de tant en tant, recordar-los que hi ha un cantant que ha nascut aquí, que és popular i famós a tot el món de parla castellana, com tota l'Amèrica, que ha nascut aquí i que canta en català també, i que quan li toca la sort de treballar aquí a Barcelona, doncs, no sé, se m'obre el cor, perquè és treballar per la meva gent. Hem de dir que omples estadis a Xile, a Argentina... Gràcies a Déu. Fins i tot hi ha un club de futbol que amb una cançó és el seu himne. Sí, l'equip campió de Xile, que és la universitat. La universitat és el millor equip que tenen allà, i ells han fet d'una de les meves cançons un himne molt important, del Corazón Mágico. Ells han canviat una mica la fonètica i la lletra i han fet l'himne del club. Com a himnes, tenim himnes bastant sonats teus, o que se l'han fet com a himne, la gent del periodisme, nosaltres, per exemple, la cançó de ràdio. A la ràdio, sí. La ràdio va ser una cançó que jo vaig dedicar a la gent de la ràdio, i quan ho vaig fer em sembla que tu no havies nascut encara. No. Però era una cançó, és una cançó, amb agraïment a la gent que desinteressadament apoyava els cantants de llavors. Les coses s'han anat canviant, lògicament, i ara ja no és el mateix que el que ens passava llavors. Però jo vaig fer aquesta cançó i és una de les cançons que més em demanen, i és una de les cançons que penso que millor m'han quedat, perquè és una cançó que parla més que del medi, parla de la gent que està treballant amb aquest medi, i aquests són els locutors. Un altre himne seria el Som més que un club. Això s'ha de ser raonable i s'ha de ser sincer. És una cançó que jo em vaig inventar, que vaig fer la música i vaig tindre la idea de dedicar-la amb aquestes paraules, Som més que un club, que ja el Barça ja era més que un club, i la lletra la va fer el Joaquim Maria Puyal. I aquesta cançó tindria que estar sempre a la veu de tots els seguidors del Barça, que són molts. Però el que passa que, sincerament, haig de reconèixer que el soci del Barça, el seguidor del Barça, és bastant parat i és bastant fred. Així com veus els seguidors d'altres equips, sobretot d'Amèrica, que es tornen bojos pel seu... Es diu diferent, es diu amb més energia, més garra. Aquí, doncs, no ho senten així, bueno, és com si estiguessin al Teatre del Liceu, quan fan una bona jugada aplaudeixen. Perquè és molt maco poder sentir com a segon himne i poder-lo cantar al camp. Som més que un club. Seria fantàstic això, però bueno, no ho hem fet mai. Espero que algun dia algú se li acudeixi. Jo l'he tingut una mica com a disc o com a cançó de les dues, els dos himnes, com a música de capçalera. T'he de dir que a Onda Cero Ràdio Salut, en un programa, la posàvem, la ràdio,
en un moment concret abans d'entrar als estudis dels oients, les opinions. Era com una mica, era la Medialuz i era un programa com estil a la ventana de la Gemaniada. Clar, bueno, aquesta cançó de la ràdio, en molts llocs del món, en moltes emissores sobretot, la van tenir com a capçalera de programa. Inclús el Josep Cuní, quan va sortir, va ser el primer que la va posar en un programa que es deia Solo será madrugada, que ell començava a les 12 de la nit, i l'himne d'aquest programa era aquesta cançó. He de dir que ets una persona molt entranyable i sobretot també amb la gent que t'envolta i la gent que et segueix. Quines anècdotes tens amb el públic? Com interactues amb ells? Amb què? Amb el públic. Jo dic el que em sembla i a vegades sóc molt beneit. L'important és que canto i canto sincerament i canto amb el cor i això la gent es dona compte. Però si haig de dir tonteries a l'escenari també les dic, I la gent també m'ho agraeix. O sigui que a part de, com t'ho diria, a part de cantant romàntic i que fa plorar, penso que sóc un cantant que també fa riure. Sí. I és bonic perquè, bueno, passen de la llàgrima a la risa. Bueno, bona trobada, no? Home, jo crec que sí, que és el que està a l'escenari, que està sobre l'escenari, doncs si quantes més condicions tingui millor, no? Ara la teva gira Nostàlgies, et sents nostàlgic? Et sents amb ganes de recordar? Jo quan pujo a l'escenari sempre, més a l'escenari, perquè és la meva professió i canto cançons que de fa un munt d'anys, no? Però sóc nostàlgic en qualsevol cosa i en qualsevol faceta de la meva vida. Jo passo pel carrer Tamarit Borrell, que és allà on vaig néixer, i tinc que parar, baixar i mirar a l'entorn. I allà si està el senyor Pitar, i allà si està la senyora Agustina dels Bolsos, i no hi són ja, perquè clar, els anys passen i la gent va desapareixent. Però en canvi el meu cor encara em diu baixa i mira si al pati de la plaça encara hi ha xavals jugant a futbol com jo jugava. Perquè ets un gran culer, igualment. Ai, sí, jo soc un gran culer, vaja. 55 discs d'ors, se'n diu així, se'n diu aviat. No, jo crec que en tinc més i tot ja, perquè és que això surt, no sé qui ho posa a internet, però fa molts anys que ha sortit i després n'he tingut ja diversos més, perquè hem de pensar que a cada país on surt un disc meu, doncs si la gent li agrada, arriba a disc d'or o de platí, i això passa doncs, a tots els països de normal, de Sud-amèrica, Mèxic o inclús als Estats Units també. Molts als Estats Units. Tenim tants? Com et sents com a artista? Un triomfador? No, sento un tio normal. És que sóc una persona normal. Triomfador perquè he cantat i crec que ho he fet bé i perquè la meva professió ha sigut aquesta i m'hi he entregat totalment. Però és que ser triomfador què és? No sé. No necessito res per viure aquesta vida. No, però... Igual m'he fet gran, ja tinc molts anys i fixa't que tinc de més que els altres? Res. Els aplaudiments que m'han atorgat durant tant de temps. Cosa bonica. És preciós, però vull dir que no, que la gent es pensa que ser popular o ser famós és algo molt gran i molt important. Jo crec que és res. El bonic és fer el que a tu t'agrada. I en el meu cas he pogut fer la música i he pogut fer la pintura també, però pensa que vaig estudiar des dels 9 anys jo, a l'escola de música, toco el violí, toco la trompeta. Soc un home que li han agradat molt les dones, que m'han fet cas les dones, cosa molt bona. Harán que reviva tu esperanza, la canción que con ternura te canta. Quiero que no. Què anava a dir? També estàs a vegades molt ben acompanyat, o per exemple amb duetos, amb el Pimpinela, o fins i tot com un gran amic, com el Jaume Aragall, no? Bueno, també crec que sóc un dels cantants. Clar, en tants anys de música pensa que tinc 51 discs gravats. Si
fet molts duos amb gent, a vegades he fet duos amb gent que no coneix ningú i que perquè m'ho han demanat doncs, m'ha caigut bé i li ho he fet. I potser no ha sortit siquiera, una cosa per ell sol. I també he fet duos amb gent molt important, vaja. Amb Sheena Easton he fet que era una cantant americana fantàstica. He fet amb la Celia Cruz, amb l'Òscar de León, amb el Jaume Aragall, amb el meu fill Marc, amb el Moncho també, que som amics, i qui més? Bueno, amb molts més. Amb molts més, i tant. Molts que no me'n recordo ja. No, home. He de dir també que la teva trajectòria, el teu esperit, ara juga el Marc Llunas i el Jordi. I el Jordi. Són els que tindrien que anar darrere meu, però avui en dia jo crec que és més difícil. Sí. Això que hi ha més mèdics, la gent et coneix més fàcilment si vol, perquè a través d'internet i de que tu tires un pet a Mèxic i es veu aquí a Barcelona. Llavors tenies que anar país per país amb el disc sota l'aixella i demostrant el que feies. Tot i ara ser molt més fàcil, que també ho tenen molt més difícil perquè n'hi ha molts. I molta competència que per mi una mica funesta i il·legal, perquè pel sol fet de tindre padrins o pel sol fet de ser guapo i alt i bonic, doncs et fan més cas a vegades que per un xaval que canti bé de debò. Home, canten bé. Ells canten diví, ells canten molt bé. He de dir també una altra cosa. Això de Diango ens ho preguntem tots i sé que ve d'un músic. Pregunta-li a teu pare. Sí? Sí. Potser no se'n recorda perquè s'ha fet tan gran aquest home. Ve de Django Reinhardt, que era, quan jo era ben jove i volia ser cantant, pensava que amb José Gómez Romero era un nom molt futur per sortir a cantar. I vaig usurpar el nom del Diango, però sense el Reinhardt. I des de llavors, imagina't. Mon pare... La gent em coneix per Diango. Mon pare m'ha dit que et digués, o que et recordés, això amb el tema, si juguem al joc de la memòria, que va convidar a tothom del Xufo, a la sala, quan vas guanyar el primer premi així més important, que és el de Benidorm. Va agafar... Quan Benidorm? Sí, va agafar la sala, qui aquí? A veure, tots convidats. En Diango ha guanyat, tu. El càstig. Bueno, jo ja no estava en el Xufo llavors, en 76. Però clar, ja vaig estar bastant de temps, no? I me n'alegro que hagués fet una cosa així, senyal de que m'estimava molt, de que m'estima molt. T'estima. I nosaltres també, gràcies per l'entrevista i gràcies per regalar-nos el teu temps. Dóna-li records al cas. Harán que reviva tu esperanza, la canción que con ternura